llegirem el manifest d'aquesta manifestació unitària de l'Assemblea Nacional de Catalunya de Cambrils, Cambrils per la Independència, dels comitès en defensa de la República de Cambrils i els avis per la llibertat, també de Cambrils. Avui, fa tot just 155 dies, ens van imposar l'article més explosiu de la Constitució espanyola. Aquesta aplicació va suposar la intervenció total de les institucions d'autogovern de Catalunya i el cessament dels seus representants. Per molta normalitat que ens vulguin vendre, afecta directament a qualsevol persona que visqui a Catalunya, siguin constitucionalistes borbònics o independentistes republicans. És manifest com diversos organismes han denunciat les conseqüències negatives de l'aplicació d'aquest article. El síndic de Greuges va obrir 6 actuacions d'ofici per les afectacions que ha tingut